fent una jornada de portes obertes per veure aquesta promoció de 27 habitatges, una promoció de l'Incasòl. Són habitatges pensats per gent jove, entre 39 i 43 metres quadrats, tots tenen una habitació, seran en règim de lloguer. Llavors som aquí per veure que la gent pugui veure'ls, pugui valorar les possibilitats de l'habitatge en funció del preu, aviam si podem doncs, adjudicar-los properament. Els habitatges són fruit o van guanyar un concurs promogut per l'Incasòl d'innovació tècnica. Llavors tenen tota una sèrie de materials ecològics, innovadors, per suposat, perquè això és normatiu, tenen un sistema de captació solar al terrat per abaratir el cost de la despesa d'energia. Tenen llum, aigua, gas. Cada habitatge té una plaça de pàrquing vinculada i les plantes baixes tenen un petit pati posterior de 18 metres quadrats i estan a prop del centre del poble. Són habitatges a un nivell d'acabats molt correctes i esperem que la gent els gaudeixi. Som un de les persones que ens han concedit el pis de la primera fase i la veritat és que ja fa uns mesos que el tenim adjudicat i avui hem vingut a la visita a prendre una mica de mides i tot i estem molt contents de que ens hagi tocat el pis, de com estan estructurats, tenen una habitació, l'espai per a dues persones creiem que és adient i el preu doncs, també se'ns adiu una mica doncs, a les nostres possibilitats econòmiques que tenim i que com a joves creiem que és una bona oferta per al poble i per començar doncs, una mica a viure i que et donin aquesta possibilitat d'independitzar-te doncs, des de casa. I en quant a espai i tot, doncs, estan molt bé, la veritat. Molt ben ubicats i bé. Bueno, aquesta és la segona convocatòria que s'obre perquè la primera no va haver gaire demanda. Malgrat teníem pensat que sí, que els joves de Callús voldrien accedir a aquests pisos, que són petitons però molt assequibles econòmicament, no es van omplir, només hi ha 5 adjudicataris i ara s'ha volgut obrir la comarca per una banda per poder sortir dels joves d'aquesta comarca perquè es puguin emancipar i per altra banda per omplir aquests edificis i portar gent jove al poble que no està de més, no? Que hi hagi gent nova i cares noves i una mica més de vidilla. Aquesta convocatòria hi ha dues llistes, la de gent del poble que encara pot accedir i llavors la llista B que és per la gent d'altres pobles de la comarca. Que esperem que hi hagi una mica de tot, que els joves de Callús no es quedin fora, tots els que vulguin entrar, però que també vingui gent de fora. I un altre dels aspectes que diríem és que, clar, jo entenc, perquè jo ara sol·licitaré un pis, però que ja pot haver joves que sol·liciten un pis, però com que els papers van sempre tan lents i ara fa més de mig any que els primers adjudicataris s'estan esperant, doncs que poder, és un accés econòmic al poder d'emancipar, però com que és tan lent, poder buscar altres vies, no? Perquè no hi ha joves aquí a Callús, jo sé que s'esperaven aquests pisos, però per la lentitud dels papers han buscat altres lloguers o altres opcions per poder-se independitzar. No? Malgrat aquests pisos estan bé, però clar, com que això és una gestió que entre l'Ajuntament fa de pont amb Adigsa i l'Administració de Barcelona, doncs a vegades sol anar bastant lent.